Camping Summer arriba a Camprodon, arribant així a l'última de les províncies de Catalunya que ens faltava visitar, Girona. Aquí ens espera el càmping Vall de Camprodon. La sisena parada de Camping Summer arriba al càmping Vall de Camprodon. 8 hectàrees de vegetació i de natura mos esperen per passar els pròxims 2 dies. Un càmping que es va crear l'any 1997 i que es troba a només 120 km de Barcelona. La seva temperatura nocturna a l'estiu, 17 graus, ideal per a descansar, no? La zona de parcel·les, composada per 170 unitats, totes elles de 80 metres quadrats, com podem veure, en moltíssima sombra i terra de grava o gespa. També s'acompanya en una zona d'autocaravanes, on hi caben fins a 10 unitats. Al càmping hi ha una zona exclusiva per a tendes, com podem veure, en moltíssima ombra i també connexió elèctrica, al costat mateix dels serveis centrals. A fora dels serveis centrals trobem una zona per penjar i assecar la roba i també un lloguer de neveres. I a dins trobem lavabos, dutxes i també uns lavabos infantils. Canviador per als nens, lo trobarem tant al lavabo d'homes com de dones. La vegetació és part importantíssima d'este càmping, que compta amb més de 800 arbres. Trobem espècies com la serp plataner, freixes, catalpes, la majoria de fulla caduca, perquè al igual que volem sombra a l'estiu, volem que ens toqui el sol a l'hivern. Entre els bungalows trobem setos de boix, per donar també intimitat. A nivell d'allotjaments, el càmping compta en bungalows en capacitat fins a 6 persones i pet friendlies, bungalows suite ideal per a parelles i en capacitat fins a 3, i esta zona de xalets, que com podeu veure és un espai sense circulació, ideal per a les famílies. I també compten en 2 grans xalets en capacitat fins a 12 persones. I en segon lloc tenim los pots, que són cabanyes de fusta que mos encanten. Capacitat fins a 3 persones. A dins tenim matalàs i a l'exterior terrassa, en taules i cadires. Tots ells en calefacció. Estem a la zona de les piscines, que compta en una piscina gran, una de petita i, com podeu veure, l'esplash. Una zona on mos podem refrescar tot el dia. Al càmping trobem diferents parcs infantils, dividit per edats, des d'una zona per als més petits fins a aquella per als més grans, en esta tirolina que tenim aquí detrás. A nivell d'instal·lacions esportives, trobem pista de bàsquet, tennis, ping-pong, un camp de futbol 3x3 de gespa artificial, o també pistes de pàdel i un lloc on iniciar i practicar skate. I com no, a la muntanya, un rocòdrom. I un dels espais més especials de tot el càmping. Estem a la granja. Aquí trobem des de la caseta a l'arbre, allà on estem ara, fins a un tipi. I com no, tots els animalons de la granja. Des de cabres, ànecs, conills i també cavalls, a qui podem aprendre a alimentar i a cuidar. I al costat de la granja trobem tot un circuit d'equilibris que ficarà a prova la nostra agilitat. El
L'Ocàmping és molt ampli i hi ha molt espai, com demostren les tres rambles verdes que trobem per dins el càmping. El càmping Vall de Camprodon està conscienciat amb el medi ambient. Utilitza energia geotèrmica pels lavabos i energia solar també als bungalows. I a fora del càmping trobem un munt d'opcions per a tota la família, des de petites sortides, planes, com tenim aquí al costat, una ruta de 7 km que ens porta fins a l'Ermita del Remei, o visitar poblacions com Camprodon, Setcases o Veget, un poble catalogat com un dels més bonics de tota Espanya. Mos despedim del càmping Vall de Camprodon des del costat del Ter. Un càmping superfamiliar, com han pogut veure, on els nens s'ho passen pipa, corrent pels seus carrers i jugant a l'escondite per les nits. Un càmping cuidat. I si el càmping és un reflex de la seva gent i dels seus clients, és també un reflex de la seva direcció. En este cas, la Marga i el David, qui està al capdavant d'este projecte, no paren, no coneixem a ningú tan inquiet. I això se reflexa en cada detall del càmping. Us invitem a tots a conèixer-lo.